Gràcies, senyor president. La veritat és que nosaltres, escoltant un poc les argumentacions que feia el grup popular referent a la transparència, referent a l'accés a la informació, pensem que aquest cas és un cas evident, és un cas que a nosaltres ens importa i també importa a la resta de la ciutadania, perquè en definitiva serem nosaltres els que pagarem aquests sobrecostos. La veritat és que la licitació del CCX, tal i conforme s'argumentava en la defensa, va ser de 2,2 milions d'euros i al remat el sobrecost ha passat als 4 milions d'euros. Així, evidentment, que s'ha incomplit una llei que és molt important, que és la llei de les contractacions, que en ningú moment habilita per a superar el 20% del pressupost inicial, i nosaltres així estem parlant del doble. Però a banda de lleis, senyor alcalde, estem parlant dels diners més sagrats que n'hi ha, que són els diners públics, i front a això nosaltres tenim que donar raons a la població respecte a aquests sobrecostos i el per què. Per aquest motiu nosaltres així plantegem que s'obri una comissió d'investigació, que no passa res, la transparència és el millor que n'hi ha, és la millor ferramenta per arribar a l'eficiència i sobretot a la democràcia. Per aquest motiu sol·licitem una comissió d'investigació que estigui regulada per el ROF, per els articles 124.3, article 125 i el 227.2, és a dir, amb representació de tots els grups polítics, que se puga citar a la gent que ha participat en el procés d'aquesta construcció i que sobretot que emeta unes conclusions i que aquestes conclusions siguin públiques, perquè en definitiva la gent ha de saber el perquè d'aquests sobrecostos.